més franc, no? I després també volia dir un altre punt, que no és el mateix la foguerada del moment de quan hi ha l'enamorament al principi i aquella cosa, això que distorsionem l'altra persona i la veiem completament diferent del que és realment, sinó que en un altre sentit, i que és molt diferent això que el que a mi em sembla que és realment amor, que és després la relació contínua. No vol dir rutina, s'ha de tenir molta imaginació per estimar. Exactament. És precisament anar descobrint l'altra parella, ser sincer amb l'altra parella, amb la parella també, però també tenir imaginació, buscar situacions noves, no caure en rutina, això mai. Però, a més, el tracte diari i llarg fa descobrir i conèixer l'altra persona. I quan un se'n dona més compte és quan per la situació que sigui se'n va de viatge o qualsevol cosa i s'està uns dies separats i llavors trobes a faltar aquella persona, la foguerada del moment de quan hi ha l'enamorament al principi i aquella cosa, això que distorsionem l'altra persona i la veiem completament diferent del que és realment, sinó que en un altre sentit, i que és molt diferent això que el que a mi em sembla que és realment amor, que és després la relació contínua. No vol dir rutina, s'ha de tenir molta imaginació per estimar. Exactament. És precisament anar descobrint l'altra parella, ser sincer amb l'altra parella, amb la parella també, però també tenir imaginació, buscar situacions noves, no caure en rutina, això mai. Però, a més, el tracte diari i llarg fa descobrir i conèixer l'altra persona. I quan un se'n dona més compte és quan per la situació que sigui se'n va de viatge o qualsevol cosa i s'està uns dies separats i llavors trobes a faltar aquella persona que dius, ai mare, i com la tornes a veure o reveus, llavors ho notes. I poder amb el tracte diari, com que sense voler de mica a mica es fa una mica rutinari, no es nota. Llavors quan hi ha una absència és quan ho valores, no? Com aquell qui diu. Diríem que l'absència sempre augmenta el desig. Més que desig, però és que les dones també ho veiem des del punt de costat. vista afectiu, el desig... Sí, desig en un sentit molt ampli. Com afectiu, com amorós, com aquella persona et falta. Molt bé, senyora. Realment és el que a mi em sembla que passa. Doncs li agraïm molt que ens hagi explicat tot això, ha estat molt interessant. Gràcies, bon dia. Bon dia. Barberà del Vallès, bon dia. Hola, bon dia. Hola, un senyor, benvingut. Què passa amb les mentides? A veure. Jo penso que, en concret crec que si n'hi ha estimació i n'hi ha amor, n'hi ha passió. I penso que si n'hi ha passió, fent l'amor no pot haver mentira. És a dir, el que ha dit aquella senyora de que ha fingit amb el seu home, em costa de creure si realment aquest senyor té una passió per aquesta dona, si se n'estima amb força. Soc jove, potser l'edat d'aquí uns anys no ho sé, però... Quants anys tens? Jo tinc 22 anys ara. És a dir, no sé. Jo penso que si n'hi ha passió no té per què haver mentida fent l'amor. És la meva teoria i, Molt bé. I suposo que en una conversa amb la parella sempre, no sé, buscar algo més, no? Sempre la rutina de desahogar-se i fora, no? Penso que no sé, que l'amor és molt més complicat de que ho fem i a vegades ho fem com una necessitat d'estar. I no és així. Jo crec que es fa fons d'això, la passió. La passió és el nou amant, suposo. Home, suposo que ho dius de debò, perquè ho saps. Però de vegades la passió no és amor. No, cuidado. No. Jo estic parlant quan una persona està... És a dir, la passió com a conseqüència d'estimar. Apassionadament, suposo que és que se l'estima molt i que està per ella. Jo no estic pensant en mi, estic pensant en la meva parella, que és el que jo suposo que és el que tindrien de fer els mascles en aquest cas. Oh, i les dones també, no? Suposo. La dona pensar en el seu mascle i el mascle pensar en la seva dona. I no n'hi ha més, Molt bé, doncs gràcies per la teva opinió. D'acord. Bon dia. Adéu, bon dia. Solsona, bon dia. Bon dia. Hola, què tal? Escolta, jo volia fer una pregunta a la Sí, psicòloga, endavant. que és un dubte que sempre quan parles amb la gent et surt sempre, no? Que diuen que les dones són més sensibles i més passives i tot plegat, i els homes més dominants amb l'amor, sobretot amb la part sexual, quan ho comentes, no? I jo, no sé, sempre he pensat que
Això és una cosa d'educació. Suposo que naixem igual, no les nenes neixen ja amb més sensibilitat i els nens amb més duresa, sinó que és una cosa que se'ns ve donada per l'educació, perquè les nenes ja som educades per ser més sensibles amb l'amor i més passives, i els nois ser més durs. I llavors li volia demanar amb ella a veure què opinava d'això. Molt bé, senyora, doncs li agraïm molt la seva confiança, que ens truqui, i si no li importa, escolta a través de la ràdio, que l'Emília Ros li explica. Molt bé, gràcies. Bon dia, Solsona. Qüestió d'educació? Qüestió de les dues coses. A veure. És a dir, en general, la dona viu l'amor d'una manera més sensible, viu l'amor d'una manera més tendra. L'home el viu d'una manera més cerebral. Això no vol dir, en absolut, que no hi hagi dones molt actives, dones molt fortes i homes molt passius. Són dues coses diferents. Ara bé, hi ha una part importantíssima, com ha dit ella, d'educació sexual i d'educació social. És a dir, l'home, pel fet de que és home, pensa que ha de portar la part activa, que ha de saber ja, i realment no sap. I la dona és molt curiós perquè això passa amb dones joves, dones d'avui, dones de 25, de 20, de 27, dones que realment podrien tenir, ja diríem, una educació moderna. I en canvi, a l'hora precisament de la relació sexual, aquesta dona inconscientment agafa, que és el que dèiem al principi del programa, el rol de dona que creu que ha d'agafar. I en general agafa el rol passiu, quan de vegades ella no és gens passiva, però de vegades l'agafa. És a dir, hi ha molta cosa d'educació, i també cal mirar cada persona. No tots som iguals, ni molt menys. Cal estudiar l'altre i conèixer-lo, i llavors, doncs molt bé, si l'home és passiu i la dona és activa, estupendo, o viceversa. Catalina Boulevard. Waterworld Lloret. Vine al món de l'aigua i trobaràs de tot per gaudir del millor dia d'esbarjo. Tobogans gegants, piscina d'ones hidroteràpiques, àrea de pícnic, restaurants. Per tothom, Waterworld Lloret, el parc aquàtic. Atenció, ja són al carrer les increïbles rebaixes de Cortefiel. Ja teniu a les vostres mans les millors marques de tot el món a preus com aquests. Vestits d'home de teixits frescos, 15.995. Camises de cotó, 1.599. Faldilles de lli, 4.599. No us perdeu les increïbles rebaixes de Cortefiel. Les rebaixes amb millor imatge. Em faré d'or! D'or! Em faré d'or! Em faré d'or! Em faré d'or! El proper 28 de juny, la Creu Roja té una cosa especial per tu. Or. El sorteig de l'or de la Creu Roja. 250 quilos d'or en premis, lliure d'impostos. El 28 de juny, participa-hi. Et faràs d'or. D'or! D'or! Catalunya Ràdio. Levántate, no pidas más perdón. Olvida que un día me conociste. No sé perdonar. ¿Qué quieres que te diga? Si yo nunca te he dicho una mentira. Amb els boleros com a base sonora, perquè evidentment els boleros són els grans protagonistes de les mentides en l'amor. Me conociste. No sé perdonar. ¿Qué quieres que te diga? Si yo nunca te he dicho una mentira. Per què deu ser, Emília, que els boleros sempre han agafat com a protagonista això, la mentida en l'amor? És curiós, no? És potser l'apartat musical o la varietat de cançó que més ha agafat això com a argument bàsic. Sí, jo penso perquè el bolero precisament toca tot l'aspecte sentimental més profund nostre, i perquè realment les cançons sempre d'alguna manera estan retratant el moment, i realment en l'amor, malgrat tot, malgrat les parelles que s'estimen, es diuen encara moltes i moltes mentides. Encara que sembli dir una obvietat, sempre es comença pel principi. I, evidentment, hi deu haver una primera mentida amorosa. Sí. La mentida primera, bàsica, essencial,
Jo en diria la protomentida, la mentida més greu i la que ens fa més mal a tots els sers humans i que el ser humà arrossega com una llosa potser tota la seva vida, és la que diuen els pares que no han desitjat a un fill i que després, per compensar la seva mala consciència, li diuen que l'estimen. I aquesta és una mentida molt desestructurant de la personalitat. Una mentida creadora de neurosi perquè el nen, adult més tard, sent que no és veritat. I els pares, amb el seu comportament vers ell, estan desmentint el que els hi diuen les paraules. I per un altre costat, el nen no pot fer res més que creure-s'ho perquè per ell els pares són Déu. Desgraciadament, ja ho sabem, que tants càstigs han estat posats en nom de l'amor. Quan diuen molts pares aquesta paraula, aquesta és la paraula que precisament és la mentida que emmascara el desamor. El que passa és que, escoltant totes aquestes coses, si arribem a la conclusió que a les relacions amoroses en general es menteix tant, deu ser per alguna cosa, no? Potser la pregunta aquí fora si, en realitat, tots nosaltres volem saber la veritat pel que fa a la relació amb el nostre company sentimental. No. Nosaltres moltes vegades sabem la veritat en el fons del nostre cor, però esperem i desitgem que ens diguin mentides, perquè ens és molt dolorós acceptar la realitat. Pidiendo ya de tus mentiras. Por la mala y es por eso que te quiero tanto, mas si das a mi vivir la dicha con tu amor vencido, siénteme una eternidad que me hace tu maldad feliz. Ajuda a la reflexió, no, aquest bolero? Jo penso que sí. Hi ha una cosa important, i és que hi ha moltes persones tan mancades d'amor, amb tanta necessitat de ser estimades, que s'estimen més una mentida que una veritat. El que passa és que els sers humans som molt contradictoris, perquè si per un costat no ens agrada que ens diguin mentides, per l'altre és ben cert que moltes vegades ens les estimem en lloc de sentir la veritat. No tothom, però hi ha moltes persones que davant d'una realitat amorosa, és a dir, que l'altre ja no l'estima o que se n'està adonant, o que ella o ell sent que ja no estima l'altre, per moltes raons que de vegades no tenen res a veure amb l'amor i sí amb l'economia, no es volen enterar de la veritat. És a dir, el que ells estan veient o el que elles estan veient o el que ells senten o el que elles senten i prefereixen això, la mentida implícita o explícita o, de vegades, el silenci, que segons de quina part es miri pot ser interpretat això com una veritat o com una mentida. Es menteix poc o molt en les relacions amoroses? Com ho veieu? 201 7474. Recordeu que cal marcar el prefix 93 si ens escolteu des de les comarques de Tarragona, Girona o Lleida. Aquest matí del diumenge amb la psicòloga Emília Ros. Sabadell, bon dia. Hola, bon dia. Hola, benvingut. Hola. Bueno, jo vull explicar que estic patint els resultats d'una mentida de la meva parella. Actualment, ara. O sigui, és d'ahir, és fresca. Sí.
Sí, llavors diferenciaria dues coses. Una, l'objecte de la mentida, i segon, amagar la mentida aquesta. O sigui, és una mentida de tipus sexual. O sigui, és el que es diuen fer banyes. Llavors, això va passar fa anys. Bueno, farà 2 anys. Llavors, això la parella meva m'ho ha estat amagant fins ahir. Per mitjans un trincolis, li vaig fer treure, diguem. Sí. No és la primera vegada. Però vostè ho sospitava, que això estava passant? No. No, va haver-hi un motius concrets que em van donar a entendre que sí, que podia passar alguna cosa, però no en aquells moments que passava, sinó ara. Sí. Llavors, doncs, què és el que li volia preguntar a la psicòloga? Per què... Bueno, una altra cosa, estic d'acord amb el Ramon. Amb una parella que hi ha amor, no m'entra al cap que hi hagi mentides. Perquè és impossible, no ho entenc. O sigui, una parella, quan hi ha amor, es té que conèixer una a l'altra com un llibre obert. No hi té que haver cap fulla ni girada, ni bruta, ni res. O sigui, es té que conèixer. Si no es coneix una a l'altra, per mi no hi ha amor. El que passa que en el meu cas, jo aquesta parella, sí, és molt fàcil, no? Hosti, m'ha fotut això, deixa-la. No puc, perquè jo l'estimo. O sigui, quan estimes una persona, per molt que et faci, no pots deixar-la. Llavors, la seva pregunta a la psicòloga, quina és exactament? Per què? O sigui, ella també, suposo que m'estima, no? M'ho ha demostrat. El que passa que, per què hi té que haver aquestes dues, els dos ramals aquests? Per què d'una banda pots estimar una persona i l'altra fer-li mal? Bé, sempre va unit, això. Però vol dir que aquest engany que a vostè li han fet és per fer-li mal a vostè? No. Era, segons m'ha explicat, era per justificar, o sigui, per acabar una relació. Per acabar una relació? És difícil, no? Però quina de les dues? La relació amb vostè o amb l'altre? Amb una altra persona. Amb l'altra. O sigui, va ser la cluenda, diguéssim. Anterior, sí. Però és que jo també penso que el fi no justifica mai els mitjans. I ella, doncs, en aquest cas, ho va fer. I la va acabar, per cert? Sí, espero que sí. D'acord, doncs gràcies per la seva trucada, intentarem comentar això que ens planteja. Gràcies, bon dia. A veure, què podríem comentar, què podríem dir? Aquí hi ha unes quantes coses, no? Potser, a veure, perquè sembla ser, pel que jo hi he entès, que aquest senyor, diríem, se n'ha enterat ara, però que això havia passat abans, però que ara no passava. És a dir, com aquell que diu, se n'ha enterat quan ja no existia això, o quan era la despedida, no? Llavors, potser el primer punt a aclarir, i si realment ell diu que l'estima en ella, podríem parlar molt sincerament, potser ella tindrà por. De vegades no en sabem de parlar sincerament, no estem acostumats a dir el que realment sentim, perquè tenim por de fer-li mal. És a dir, primer potser poder parlar de per què va passar allò, quan va passar. És a dir, quan va passar, per alguna cosa devia passar. No ho sabem, i jo no estic dintre la pell d'aquesta senyora, però algun motiu en aquell moment potser que amb ella li semblés objectiu o subjectiu, ella potser tenia i amb això no ho estic justificant, però el fet de fer-ho, és a dir, que els dos en puguin parlar, si ell l'estima, i ho puguin esbrinar. I després, potser això, no? Si ell realment l'estima, intentar entendre els motius, posar-se, per dir d'alguna manera, en el lloc d'ella. No podem mai nosaltres entendre l'altre si no fem un esforç, diríem, de lliurar-nos de nosaltres mateixos i posar-nos en el lloc de l'altre. I llavors, des dels sentiments i els ulls de l'altre, intentar entendre aquell per què. Calilla, bon dia. Bon dia. Hola, digui, senyora. Fa un moment heu dit que la mentida més grossa que es deia era els pares amb un fill no desitjat. Sí. I això no és veritat. Perquè nosaltres en un moment vàrem tenir un fill que no era gens desitjat en aquell moment, a les circumstàncies, no? I després l'hem estimat com tots els altres i potser més. Sí, no em referia a això. Em referia, potser no m'hi he explicat bé. És això, em referia a aquell fill. No.
No, em referia a que precisament un fill no desitjat que després continua sent un fill rebutjat. D'això n'hi ha molts, i n'hi ha altres, com diu vostè, i té tota la raó. Ha fet molt bé de trucar per ajudar-me a aclarir això. Sí. Que no és que no vulguis un fill, sinó que tindries que esperar. No, això és una altra cosa. Això és una altra cosa. Em refereixo a aquell fill que manifestament s'està veient per tot arreu i des de tot arreu, com aquell que diu veu tothom, menys els mateixos pares, que continua sent un nen rebutjat, un nen de racó, i que, en canvi, se li diu que se l'estima. Em referia a això, no a aquell que no va ser desitjat, però després acceptat, molt acceptat. Gràcies, doncs, per la clarificació des de Calella. Vic, bon dia. Hola, bon dia. Molt ràpidament li agrairia. Miri, és que jo tinc un problema i és que, escolti, jo sexualment amb el meu marit estic, escolti, però a les últimes de Filipines. No tinc mai ganes de veure ni de res i sembla que ell no se n'adoni ni compte d'això. Escolti, ho suporta, però la mar de bé. I vostè li ha dit, independentment de demostrar-li... Que és que ja ho veu, no cal que jo li digui, perquè sempre o tinc mal de cap, o és que no em trobo bé, o me'n vaig a dormir abans. Sempre, ell això ho té que veure, escolti. Sin embargo, no vol mai, no treu mai una conversa sobre aquesta cosa. I per què no la treu vostè? I per què? Per una altra, hi ha les circumstàncies de que a mi em sembla que no m'estima, perquè és una persona que, escolti, ell sempre ha anteposat les altres persones, per quedar bé amb una altra persona, doncs ha quedat malament amb mi, m'entén? No és una persona per dir que et demostri que t'estima, que tingui cap atenció amb tu, o sigui, però vostè no li ha intentat... ni se n'entera. Perdoni, senyora, perdoni, és que tenim molt poquet temps i m'agradaria que vostè ens digués això. Vostè no ha intentat parlar-ho amb ell, independentment que ja diu que ja ho fa? Ho he intentat, inclús hasta ara ja li he donat un ultimàtum perquè està fora i li he dit, quan tornis de fora, doncs parlarem molt seriament. I ara vol baixar a veure'm. Jo li vaig dir, estiga 4 o 5 mesos sense venir perquè està fora per la feina. I li vaig dir, quan tornis parlarem molt seriament. Però ja vol baixar a venir, vol baixar a vindre a veure'm. Jo no, el trobo a faltar la companyia, trobo a faltar la seva companyia, però verdaderament, si l'estimo o no l'estimo, doncs jo no ho sé, perquè sexualment no ho necessito, la veritat, però ni amb ell ni a ningú, perquè estic com a morta. Gràcies, senyora, per aquesta puntualització. No sé si l'Emília Rosa, abans d'acomiadar-nos, vol fer alguna petitíssima? Perquè... Sí, només això, que potser ell troba unes coses que no és l'amor, però d'alguna manera ja està a gust. És sempre mentim per no perdre alguna cosa. L'amor, la protecció, el prestigi, cuidados, els fills, la vida, els diners. És a dir, sempre la mentida a les relacions amoroses és per no perdre quelcom. Que pena me da del que no se acuerda si ha sabido amar, del que ha pretendido quererme engañar, que pena me da. Amb aquesta música acabem aquesta hora que hem dedicat a parlar de les mentides en les relacions de parella. Emília Ros, gràcies per la teva companyia i per les explicacions. Bon dia. Del que ha pretendido quererme engañar, qué pena me da, qué pena me da.